Va ser el 2018, que el projecte havia començat el 2017, en primer, si no m'equivoco malament, era primer. Després, nosaltres ja vam començar el 2018 en primer i segon, amb tot cicle inicial. I el curs següent, el 2019, ja vam iniciar-ho a cicle mitjà. Com a tutors i tutores, als pares els ho dèiem, és que vosaltres no heu d'explicar res. Que siguin els vostres fills o filles qui us expliquin. Vull dir, fer-los pensar, que tinguin les seves pròpies estratègies, que vegin que no hi ha un camí, que de camins n'hi ha molts i que cadascú hem d'agafar el que realment ens sentim més còmode i amb el que sabem que ens dona més seguretat. I això és el que dona aquest projecte. És a dir, no és un projecte que el doneu i ha de ser el que vosaltres proposeu, el que vosaltres, no? És quan la portes a la pràctica, i la nostra és una feina molt delicada, perquè estàs treballant amb infants i estàs treballant amb famílies que s'hi han portat el seu fill a l'escola perquè confien en tu. I jo crec que és un projecte que et deixa molt, que cada infant vagi al seu ritme, que sigui capaç de dir-te puc agafar aquest material perquè m'anirà molt bé per poder resoldre això? Crec que no em vaig equivocar amb el fet de portar el projecte a l'escola. I tal com veig com està funcionant, penso que va ser una bona decisió.